Bueno, doncs així estarem parlant de lo que és el mosso o el barrot de la romana. Això era per pesar en romana. Per pesar en romana feien falta 2 persones, perquè s'havia d'agarrar. Què passava? Una barra que fora lleugera i que tinguera força. Estarem parlant, això és una canya d'eixes de bambú. N'hi ha altres maderes que també eren prou solvents i no pesaven. Esta era molt eficaç. I això consistia en el següent. Si normalment s'envasava pansa o s'envasava el que fora, direm que això està ple, siga pansa o raïm o el que siga, i es posava al muscle. I n'hi ha una persona pesant, posant això on li pertocava perquè el pes fora el que li pertocava. Això és una romana. Es llegia la lectura i n'hi havia un apuntant, que és el que dia el resultat. Com ara esta peça estem parlant d'ella perquè també gastava algo similar a un mànec. Estarem parlant de la barra esta.